Bona tarda i benvinguts un dia més aquí a la Furgo. Avui sóc a Tarragona, concretament al Col·legi Sant Pau Apòstol, per parlar d'una campanya que estan organitzant els alumnes de tercer d'ESO per fer que la setmana vinent la gent vingui aquí a donar sang. Estic amb tres alumnes, l'Òscar Penya, el Roger Solà i la Sandra Pereira, perquè ens expliquin tots els detalls. Roger, sí. Com funcionarà aquesta campanya? Bueno, la campanya serà el 18 de desembre del 2023 i la farem aquí, al Col·legi Sant Pau Apòstol, i serà una campanya en la qual totes les persones que vingui poden vindre a donar sang per persones que estan a l'hospital i que la necessiten. Ho heu organitzat els alumnes de tercer d'ESO. Sí. Quants alumnes sou? Més o menys uns 90 o 80, comptant que en cada classe hi ha com 30 o 23. Sandra, com us heu organitzat per dur a terme tota aquesta campanya? Pues hem fet diferents grups. Hi ha un que és el de comunicació, que pues, es dediquen a fer una carta i per explicar que el dia 18 de desembre poden vindre aquí a donar sang. I també un altre que amb equips anaven a altres cursos a dir, a veure els nens petits si podien dir a les altres famílies si podien també donar sang. Sí, us heu assegurat que tota l'escola tingui claríssim que el dia 18 han de venir a donar sang. Sí. I Òscar, em consta també que heu sigut vosaltres qui heu fet l'eslògan, qui heu fet un logo, com ha funcionat això? Sí, doncs els alumnes que formen part de l'optativa d'emprenedoria s'han encarregat de fer el logo i l'eslògan, que és aquest d'aquí, i el van fer un dia en diferents grupets i van escollir un, que és el que finalment es coneix. Pues, no necessites capa per salvar una vida. Per què vau escollir aquest? Doncs el van escollir perquè al final tu pots donar sang, si vols, pots donar sang i pots salvar diferents vides i no necessites ninguna capa ni ser un heroi. Al final, donant sang, fent aquest petit gest, ja pots salvar bastantes vides. I una altra cosa és que, no sé si ho esteu veient, però tots van de negre, jo vaig de rosa aquí destacant, i és perquè just avui tots s'han posat d'acord perquè gravaran també un vídeo promocional. Com funcionarà aquest vídeo, Òscar? Doncs farem una performance al pati amb els alumnes de tercer d'ESO, que anem tots de negre, i després els alumnes de primer i segon, que es ficaran i entre tots farem la forma d'un cor, simbolitzant el cor i la sang i tot el que porta la donació de sang. I Roger, tot això ho heu treballat durant les hores de classe, ho heu treballat en hores extra, com ha funcionat? Això ho hem treballat durant les hores de classe, majoritàriament en biologia, física i química, però també hem aprofitat altres tardes, com per exemple ahir que els de divulgació van explicar-li als nens petits tot sobre això perquè els diguessin als pares perquè vinguessin, i el dilluns vam preparar-lo de la forma del logo, per lo del cor i d'això, per preparar el vídeo. Vosaltres encara no podeu donar sang perquè encara sou menors d'edat. Però Sandra, sabeu per què és important donar sang? Perquè pot ajudar altres persones que ho necessiten i que estan patint. I si algú pues, està bé de salut i pot, pues, faria una bona ajuda. Llavors l'objectiu de tota aquesta campanya que esteu organitzant és arribar a la màxima gent possible sí. Que vinguin a donar sang aquí a l'escola. Sí, sí. I el dia 18... com funcionarà? També fareu un acompanyament a la gent que vingui? Els hi donareu un detallet després quan surtin? Òscar, com anirà? Doncs sí, hi haurà un autobús on la gent anirà donant sang i una vegada hagin acabat de donar sang, els acompanyaran i els hi donaran un detallet que han fet els alumnes del grup d'acompanyament. Uh-huh. I una altra cosa doncs, molt important és saber com vosaltres heu viscut tota aquesta experiència, no? Us han donat una responsabilitat gran. Al final estem parlant d'una cosa important com és donar sang. Roger, per tu què ha suposat viure aquesta experiència i com l'has viscut? Què te n'emportes? Què has après? Pues ha sigut molt interessant, ja que m'ha après moltes coses sobre la donació de sang, que no pots estar malalt perquè pots ficar en perill a tu mateix, que, i bueno, tot això, que la sang és molt important per a altres persones i tot i que no sembli un petit gest pot salvar més d'una vida. Sandra, tu què has après? Et donen ganes de donar sang quan puguis fer-ho? Sí, la veritat és que jo crec que em sentiria bastant bé ajudant. Pots ajudar a unes quantes persones. I Òscar, tu què te n'emportes? Doncs jo m'emporto un gran aprenentatge, ja que al final hi ha moltes coses que he après noves amb aquesta campanya de donació de sang i crec que és una cosa molt important.
I per últim, el que volem al final és que la gent vingui, que la gent doni sang. Com ens podem apuntar, Òscar? Us podeu apuntar en el codi QR que hi ha en aquest logo i així es poden apuntar i poden vindre el dilluns, dia 18, al Col·legi Sant Pau. Doncs ja ho sabeu, el que acaba de dir l'Òscar, dilluns 18 de desembre, aquí al Col·legi Sant Pau Apòstol de Tarragona, teniu una cita, podeu venir a donar sang. Com diu l'eslògan que han creat els alumnes de tercer d'ESO, no necessites capa per salvar una vida. I ho deixem aquí, ens veiem a la propera furgo. Moltíssimes gràcies a l'Òscar, al Roger i a la Sandra, i ens veiem demà. Adeu!